Vostè fa 6 mesos escaig que ha assumit la presidència, però durant els últims anys ha treballat molt sobre el terreny, si em permet, a les parròquies, no sé, com l'equip de parròquies que en diuen. Quina ha estat la seva feina en aquest treball? No sé si visitant parròquies, quina és aquesta feina que cal fer Mans Unides a les parròquies? Nosaltres, de les aportacions que rebem, com que cada vegada dels fons públics rebem menys aportació i menys ajuda, tenim que potenciar la col·laboració dels socis i de la gent de parròquies. Siguem Mans Unides una ONG de l'Església, nosaltres el segon diumenge de febrer de tots els anys tenim la campanya i la fem dedicada a les parròquies, col·legis i comunitats religioses perquè aportin tot el possible per financiar aquests projectes de desenvolupament que portem a terme. Llavors, la tasca de la parròquia és això, és anar a visitar els mossens. Actualment ho fem assistint a les reunions arxiprestals, que es composen de 7, 8 parròquies, depèn de l'arxiprestat, que aprofites més el temps perquè tens tots els mossens alhora i ells tampoc perden el temps atenent en cada una de les visites que fem. Ha sigut una tasca, per mi personalment, molt enriquidora. He conegut una sèrie de persones, una sèrie de mossens fantàstics i col·laboradors i m'agrada la tasca que hem fet perquè de vegades és molt fàcil criticar. O és que aquesta parròquia no col·labora, o aquesta parròquia col·labora poc. Però si no coneixes la situació econòmica que poden tindre, verdaderament és molt fàcil criticar, però és molt difícil de comprendre. I aquest contacte i aquest conviure amb ells m'ha donat a entendre en molts casos que quasi Mans Unides tindria que ajudar-los amb ells i no la parròquia Mans Unides. Perquè la relació de Mans Unides amb les parròquies, amb les comunitats parroquials, és bona, potser caldria incrementar-la. Les parròquies són conscients del paper que està fent, de la feina que fa aquesta ONG de l'Església mateix, per tant, Mans Unides és Església, no? Hi hauria d'haver potser més fluïdesa en les relacions? No sé, com ho veu? Sí, jo crec que sí. Aquí a Barcelona ho hem posat en marxa i ho seguirem tirant endavant, entre altres coses perquè els mossens també tenen moltes altres campanyes que atendre, moltes altres tasques i moltes altres feines. I jo crec que, sense insistir, sense agobiar, és maco fer-los el record que s'està apostant el segon diumenge de febrer i ajudeu-nos, no? Amb la propaganda, amb el material de campanya, amb el lema, i donar-nos inclús l'oportunitat de poder intervindre algú de la delegació perquè exposi la finalitat d'aquest any quina és, els projectes que tenim, o la intervenció d'un missioner, que és una altra tasca que hem posat en marxa amb aquests contactes amb els mossens, missioners que temporalment estan a Barcelona, que poden donar una xerrada i aquesta vivència personal que la tenen d'haver arribat fa poc de missions sensibilitza tant a la gent que és molt important la sensibilització.